Bon dia a tots i totes. Anem a donar començament a l'acte de presentació d'aquesta jornada sobre l'exili valencià, història i literatura, que es desenvolupa així a la Facultat de Magisteri. Jo soc Rosa Isusi, la vicedegana primera de la facultat, i estic en representació de la nostra degana, que li haguera agradat vindre així a l'acte, però tenia una altra reunió important a l'altre campus, al de Blasco Ibáñez, i no ha pogut vindre. Però dona igual, anem a donar-vos una bona acollida a tots. I en un primer moment, aquest acte de presentació intervendrà el professor Josep Vicent García Rafi, que és professor titular del Departament de Didàctica de la Llengua i la Literatura, així a la nostra casa. Després li donarem pas a la professora Carme Manuel i acadèmica. I després tancaré l'acte jo. Sense més dilació, donem pas al professor García Rafi. Bon dia, benvinguts a aquesta jornada. Benvinguts a aquesta jornada i a la Facultat de Magisteri. Parlo en nom del Departament de Didàctica de la Llengua i la Literatura i del seu cap, a qui és impossible assistir-hi. Exili té 5 lletres, que juntes signifiquen un trencament, un desnonament, una pèrdua, un buit, però també una experiència, un alliberament, una troballa, una nova cerca vital. Des de l'àrea de la llengua i la literatura, els exilis de tants éssers humans han significat estudiar la censura i l'autocensura, la repressió, el silenci de l'escriptura i dels autors, però també noves llengües i cultures, noves relacions, un nou futur lluny de la por, la misèria o la repressió. En aquesta jornada veurem com els escriptors valencians van continuar creant a l'exili marenllà o a Europa, un exili que significa també l'allunyament de la seva llengua, com va significar els escriptors catalans i els escriptors balears, del territori on la parlaven i que així tot la volguerem mantenir en l'escriptura. L'exposició del professor Josep Palomino, que podem veure encara al Centre Cultural de la Nau, encara tenim uns dies per veure-la i crec que cal anar-hi, i aquí sentirem tot seguit, ens és un bon repàs complet de la magnitud de la tragèdia de la història dels exilis valencians. Tal vegada el nostre darrer exili és el més dolorós, l'exili republicà, l'exili antifeixista, l'exili de milers de persones, i és el que tenim més record, perquè és estrany que no hi hagi cap un en la família, algun membre, alguna persona, alguna referència familiar més propera, més llunyana d'aquell exili. És, per exemple, el meu cas. Som una facultat que forma el professorat que ensenyarà les nostres criatures. L'exili, els exilis, els nostres exilis han de ser presents a les nostres classes, en els nostres exemples. En un món en guerra, en un exili continuat de milers i milers de persones desplaçades, en una situació de vulnerabilitat absoluta, aquesta realitat ha de ser-hi present. Per tant, en nom del Departament de Didàctica de la Llengua i Literatura d'aquesta Facultat de Magisteri, només podem agrair a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua que hagi mostrat a la nostra societat l'any de l'exili, en el qual s'inclou la jornada que avui presentem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professor García Rafi. I li donem pas ara a la professora Carme Manuel Cuenca. Ella és catedràtica d'universitat, d'ací de la Universitat de València també, del Departament de Filologia Anglesa i Alemanya, i porta una llarga i fulgurant trajectòria des de les aules de secundària fins a les aules universitàries,
Ha investigat moltíssim sobre escriptors, escriptores, del món americà també, i ara és acadèmica de la llengua. La veritat és que és un orgull, com a membre també de la Universitat de València, aquesta connexió que teniu alguns dels nostres professors amb institucions prestigioses de la nostra comunitat. Sense més dilació, et dono la paraula per a fer la presentació d'aquest acte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Vicedeana. Bon dia, amigues i amics. En nom de l'honorable senyora Verònica Cantó, presidenta de la Vela, i en el de l'il·lustríssim senyor Josep Palomero, president de la Comissió Escriptors Valencians de l'Exili, i en el meu propi, benvingudes i benvinguts, i moltes, moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquesta jornada sobre l'exili valencià, història i literatura, que hem organitzat i que ha comptat amb la impagable col·laboració del CEFIRE específic de plurilingüisme i del Departament de Didàctica de la Llengua i Literatura de la Facultat de Magisteri de la Universitat Valenciana de l'Exili. El viatge fins aquest 2 de febrer ha sigut molt llarg i vull donar les gràcies a les persones que ens van acompanyar en els primers moments de l'organització, especialment a Maria José Martínez, exdirectora del CEFIRE de Plurilingüisme, i a Vicent Valls, assessor també del CEFIRE. Sense els seus esforços, avui no estaríem així. Vull agrair també l'acollida de Robert Durà, actual director del CEFIRE, i de tot el seu equip, Ana Isabel Sala, Mariné Sots, Immaculada Canet, Núria Pérez, Núria Alonso, Robert Ortega. Molt agraïts estem també al director del Departament de Didàctica de la Llengua i Literatura d'aquesta facultat, Àlex Batallers, que avui no pot estar, i també al professor Josep Vicent García Rafi, i per descomptat a la senyora Ana Botella, degana, que no pot estar avui tampoc amb nosaltres, però sí a la doctora Rosa Isusi, que s'acompanya degana d'Estudis, Professorat i Qualitat d'aquesta facultat. Aquesta jornada és una de les últimes activitats proposades per la Comissió Escriptor de l'any 2023. No la última, perquè com ha recordat el professor García Rafi, es recorda que al Centre Cultural La Nau poden vostès veure fins al 14 de febrer i disfrutar l'exposició sobre els valencians de l'exili, una mostra comissariada per el senyor Palomero. Però el dia abans, el dia 13 de febrer, també estan vostès invitats a fer que ens acompanyin la presentació d'alguns llibres que ha preparat la comissió, i en especial el llibre La pàtria llunyana, escriptors valencians de l'exili, un recull d'articles de nombrosos especialistes sobre diversos aspectes de l'exili. Volia també recordar que la comissió ha portat a terme durant tot l'any 23 altres activitats i treballs sobre aquest tema, com l'exposició itinerant, una guia didàctica destinada principalment a l'alumnat de batxillerat i preparada pel professor i escriptor Pasqual Mas, que després explicarà ell mateix, el còmic La cançó del bedoll, Una família en l'exili, que tenen vostès a les bosses que els hem lliurat abans, guió de Vicente Muñoz Puelles i dibuixos de Daniel Olmo Bronat, que té com a fil conductor el relat d'una escriptora que explica la història d'una xiqueta de la guerra, com tants altres fills dels vençuts en la Guerra Civil i que hagué de ser evacuada en busca de protecció lluny de les nostres fronteres. També la Vela ha publicat en col·laboració amb l'Institut Alfons el Magnànim i amb la cura de Francesc Pérez Moragón el llibre El País Valencià i els altres, de Emili Gómez Nadal, intel·lectual valencià compromès políticament, que va viure exiliat a França fins al 1923, moment de la seva mort. I també la publicació novenal del poemari d'Angelí Castanyer, Miratge, amb introducció de Josep Palomero. També hem organitzat tota una sèrie de cicles de conferències amb estudiosos com Marta Pesarrodona, Irene Ballester, Lluís Meseguer i Manuel García. L'objectiu principal d'avui, de la nostra trobada avui, és retre homenatge als escriptors i creadors valencians al llarg de la nostra història, a més d'explorar un ventall d'aproximacions didàctiques a les seves obres per tal d'apropar-les dins de les nostres possibilitats, òbviament, als nostres estudiants. Les diverses ponències de la jornada explicaran com la història dels valencians inclou una llarga subsecció d'exilis, èxodes, que representen grans tragèdies, drames humans i que ens afectaren de diverses formes als valencians i a la nostra història. Començarem amb la conferència de l'acadèmic i president de la comissió, el senyor Palomero, tot seguit de Pasqual Mas, que ens explicarà la guia didàctica, com he dit abans,
Després intervendrà la investigadora i escriptora especialitzada en la recuperació del llegat cultural i històric republicà, Cristina Escrivà, que parlarà sobre les dones de la República, silencis i exilis. A continuació, per a concloure el matí, recorrem les geografies artístiques de l'exili valencià de la mà de la doctora en Història d'Art, Irene Ballester. Per la vesprada, obrirà la sessió la conferència El Stanbrook en la ficció i en el cinema a càrrec de l'escriptor i professor Ivan Carbonell. El seguirà la intervenció de l'acadèmic, l'il·lustríssim senyor Ramon Ferrer, amb la xerrada dels moriscos valencians, expulsió i exili. Després, Francisco Collado i Josep Vicent García Rafi, membres del projecte Euroregional Memòria i Patrimoni de l'Exili a l'Euroregió i comissaris de l'exposició que va tindre lloc entre desembre del 2022 i març del 2023 al Museu Memorial de l'Exili de la Jonquera, l'Exili de 1939, el còmic Vinyetes a la frontera. Ells ens parlaran sobre el còmic i com el còmic pot explicar l'exili. A continuació, l'economista, assagista i pensador Gustau Muñoz compartirà amb els assistents una aproximació amb la figura d'Emili Gómez Nadal, un exemple de resistència. I volem concloure la jornada amb un recital de cançons, cançons d'exili i memòria del cantautor i ara també primer biògraf de Vicent Andrés Estellés, Pau Alabachos. Voldríem que aquesta jornada ens ajudara a pensar i a saber què van significar i què signifiquen els exilis del passat, però també els del present. Ara més que mai, conèixer la història dels valencians exiliats és necessària per tal entendre, com a poc, els somnis de llibertat i esperança també d'altres desplaçats que arriben a casa nostra. Tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres, deia Joan Fuster. Nosaltres no som polítics, som educadors, som mestres. Però per això mateix fem política. No fem un discurs neutre. Sempre, com a mestres, fem política. La més duradera i l'única que ajuda a créixer i a construir el futur. Moltíssimes gràcies per la seva presència avui ací i per fer-nos costat a l'ABL en les nostres il·lusions de canvi i de transformació. Moltes gràcies. Moltes gràcies, professora Manuel, per les seues paraules. I per a nosaltres, aquí a la Facultat de Magisteri, pues, és un orgull acollir-vos avui a aquesta jornada, una jornada amb un plantel i uns ponents de luxe. I donem les gràcies a totes les institucions participants, a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, a la Generalitat Valenciana, al Cefire de Plurilingüisme, per haver pensat en la Facultat de Magisteri com a centre receptor i també difusor de totes les vostres activitats al voltant de l'exili valencià. No és la primera vegada que la Facultat de Magisteri acull una jornada d'aquest tipus. També l'any passat tinguérem en col·laboració amb la Càtedra de Transformació Educativa Carme Miquel, que tenim la seu ací a la nostra facultat també, tinguérem i acollirem unes jornades sobre memòria històrica, en aquest cas organitzat per, en col·laboració amb la Facultat de Sociologia, que tenim ací al costat. I és un tema que, com estaves dient al final, és de veres que, si bé ara pareix que no està en primera plana de l'agenda política, no per això ha de desaparèixer de les aules. És a dir, que hem de seguir parlant, investigant i fent difusió entre el nostre estudiantat, que és el professorat en formació, el professorat de les noves generacions, perquè coneixen també el nostre passat, perquè sols així podem entendre el present i intentar millorar el futur. Veig que vosaltres ja sou professorat en actiu, vora 60 persones m'han comunicat, és un orgull tindre-vos ací avui, pel matí, per la vesprada. I és de veres que és un orgull també perquè considerem que des de la nostra tasca com a docents i com a formadors del futur professorat, pues estem en aquestes condicions d'impulsar i donar suport a totes aquestes iniciatives. També és de veres que volem significar que la nostra facultat és una institució pública
estem orgullosos d'això també, i és una de, pot ser la millor, com deia la nostra vicerrectora, quan va fer el discurs d'apertura del nostre curs acadèmic, pues la millor del nostre sistema educatiu valencià i també una de les millors i de les més nombroses del panorama de les facultats d'educació espanyol. És una de les poques facultats que contem amb didàctiques específiques. I bé, sense més dilació, vos dono la benvinguda. Aprofite per a impulsar i recolzar el vostre interès sobre aquest tema de l'exili valencià, en aquest cas sobre la història i la literatura, i desitjar-vos que aprofiteu avui la jornada i que teniu així les aules i la Facultat de Magisteri per a les vostres iniciatives sempre que puguem comptar amb l'espai. Així que moltíssimes gràcies per la vostra presència i que gaudiu de la jornada. Moltes gràcies. Sí.